Quan diferents elements s'uneixen per formar una molècula, normalment les molècules que es creen són neutres, és a dir, no tenen càrrega elèctrica, ja que tenen el mateix número d'electrons que de protons. Però com hem vist en un altre vídeo, l'electronegativitat és la capacitat que tenien els àtoms, els elements, per atreure els electrons quan formen un enllaç químic en una molècula. És a dir, quan nosaltres formem una molècula, per exemple, entre fluor i franci, la molècula aquesta és neutra, perquè té la mateixa quantitat d'electrons que de protons. Per tant, la molècula en si no té càrrega elèctrica. Però les càrregues elèctriques no estan repartides de la mateixa manera a l'interior d'aquesta molècula, perquè el fluor, com és més electronegatiu, atreu amb més força els electrons que estan compartits, de manera que l'altre és menys electronegatiu i els atreu amb menys força. Per tant, tot i que la molècula que s'ha format entre el fluor i el franci seria neutra, perquè no té càrrega elèctrica, sí que les càrregues no estan repartides de la mateixa manera. I això fa que aparegui el que es coneix com a polaritat, i això és una separació de les càrregues elèctriques dins de la mateixa molècula. I ve donat perquè, torno a insistir, com el fluor és més electronegatiu, atraurà amb més força els electrons, per tant aquesta part de la molècula tindrà una polaritat negativa, en canvi a l'altra part de la molècula ens quedaria una polaritat positiva, però les dues polaritats quedarien contrarrestades, de manera que la molècula continuaria sent neutra. Llavors, anem a veure 4 exemples de molècules que tenim per acabar d'entendre com és la polaritat, com es genera aquesta separació de càrregues elèctriques i si poden ser molècules polars o no. Llavors, tenim el primer exemple, que és el de dalt a l'esquerra, la unió entre un àtom de iode i un àtom de clor, de manera que fixeu-vos, en un altre vídeo també està explicat l'estructura de Lewis, de manera que quan s'uneixen el iode i el clor comparteixen cada un dels àtoms un electró i ja compleixen la regla de l'octet, de manera que serien estables. Es forma aquesta molècula neutra, té la mateixa quantitat d'electrons i de protons, per tant aquesta molècula és neutra, no té càrrega elèctrica. Però, si mirem la taula periòdica, el clor està situat més cap a dalt, que el iode estan a la mateixa columna però més cap a dalt. De manera que com el clor està situat més cap a dalt, és més electronegatiu. Això vol dir que atraurà amb més força aquests electrons compartits amb el iode. De manera que si els atreu amb més força, vol dir que tindrà més càrrega negativa que no pas el iode. De manera que en aquesta molècula d'aquí es generaria la polaritat i tindríem que el clor tindria la polaritat més negativa, perquè com és l'àtom més electronegatiu, atrauria aquest electró amb més força i en conseqüència el iode tindria la polaritat positiva. Per tant, fixeu-vos, hi ha una separació de càrregues elèctriques dins de la molècula, pel fet que el clor atreu amb més força els electrons, però la molècula en general és neutra. Això d'aquí diríem que és un enllaç polar perquè està generat a partir d'aquesta electronegativitat, aquesta descompensació de càrregues elèctriques, i la molècula també seria polar, perquè també té aquesta diferència de càrregues elèctriques en els diferents costats de la molècula. Després tenim aquí un altre exemple, que és l'oxigen gas, O2. Fixeu-vos que estan units amb un doble enllaç, que estan compartint dos electrons cada oxigen, però en aquest cas no tindríem ni una molècula polar ni un enllaç polar. Per què? Perquè com són el mateix àtom, el mateix element, són dos oxígens, atreuen amb la mateixa força els electrons. Per tant, aquí no hi hauria cap separació de càrregues elèctriques. Per tant, en aquest cas, aquesta molècula no seria una molècula polar i no hi haurien enllaços amb polaritat, perquè són el mateix àtom i, torno a repetir, atreuen els electrons amb la mateixa força. Després tenim aquí un altre exemple, que és la molècula d'aigua. Tenim un àtom d'oxigen i dos àtoms d'hidrogen enllaçats, cada àtom d'hidrogen amb l'oxigen compartint un electró.
En aquest cas, si mirem la taula periòdica, l'oxigen seria més electronegatiu perquè està situat més cap a la dreta. Tot i que l'hidrogen està una miqueta més cap a dalt, l'oxigen està molt més cap a la dreta. Per tant, és molt més electronegatiu que no pas l'hidrogen. Per tant, com l'oxigen és molt més electronegatiu, el que faria és atreure amb més força els electrons que estan compartits, de manera que si atreuen més força els electrons que estan compartits, a l'oxigen trobaríem la part negativa de la polaritat. I en canvi, als dos hidrògens trobaríem les parts positives, perquè com l'oxigen atreu amb més força els electrons, en aquest altre costat, en els hidrògens, ens quedaria la polaritat positiva. La lletra aquesta que dibuixem per representar la polaritat és la lletra grega delta. No ho he comentat abans, però de manera que quedaria separada les càrregues elèctriques d'aquesta manera. L'oxigen amb càrrega negativa i els hidrògens amb càrrega positiva, de manera que aquest enllaç sí que tindria polaritat i la molècula de l'aigua sí que seria una molècula polar, perquè fixeu-vos que la polaritat negativa queda cap a un costat i les positives cap als altres. Torno a insistir, tot i que hi hagi aquesta separació de càrregues, la molècula és neutra, no té càrrega elèctrica. Això només ens indica que els electrons tenen més afinitat per un àtom o per un altre. Aquest fet que la molècula d'aigua sigui polar és molt important, sobretot a biologia s'estudia, cosa que fa que els lípids quedin aïllats de l'aigua i no siguin immiscibles, etc. Però això es veuran en els vídeos de biologia. I aquí tenim l'últim exemple, on hi ha la molècula del diòxid de carboni. Tenim un àtom de carboni central i dos àtoms d'oxigen. Llavors, en aquest cas, l'element que està més cap a la dreta torna a ser l'oxigen i, per tant, l'oxigen serà més electronegatiu. Per tant, si haguéssim de dibuixar el símbol de la polaritat, dibuixaríem que els oxigens tindrien la polaritat negativa perquè atreuen amb més força els electrons i el carboni la polaritat positiva. Però, si us fixeu, aquesta molècula és simètrica. La molècula d'aigua no era simètrica, teníem la càrrega negativa cap a un costat i les positives cap a l'altre. Aquesta molècula és simètrica, presenta certa simetria. Nosaltres podríem tallar-la per aquí, amb un eix de simetria, i veuríem que seria exactament igual cap a un costat i cap a l'altre. Per tant, tot i que aquesta molècula té enllaços polars, és a dir, enllaços entre diferents àtoms, de manera que un àtom atreu amb més força els electrons que l'altre, hi ha una separació de càrregues elèctriques, com hi ha aquesta simetria en tota la molècula, direm que aquesta molècula no és polar. Per tant, pot haver càrregues elèctriques, separació de les càrregues elèctriques, pot haver-hi enllaços que siguin polars, com en aquest cas, però la molècula en general no és polar, perquè, torno a insistir, hi ha una simetria en la separació de les càrregues elèctriques.